I anem a començar, per començar agafem una mica de màgia i la passem així pels cabells per un braç. Doncs anem a començar ni més ni menys que la història d'aquesta nit. La tercera part comença així. Que tenim el príncep, que havia obert una taronja i si li havia aparegut ni més ni menys que una donzella, una noia bonica, que no sabem si era una princesa o no. Però la princesa li havia demanat, o aquesta noia li havia demanat aigua al príncep, i el príncep es havia quedat amb una cara així com... I al dir això, o al dir que no, havia desaparegut. I així va passar amb dues taronges, que les dues taronges es van obrir per la meitat i van marxar amb una cara així com de tristesa, amb una cara de tristor. El cas és que el príncep havia anat cavalgant fins a posar-se ni més ni menys que al costat d'una font, i quan estava allà va agafar ni més ni menys que el ganivet i va tallar la tercera taronja. I just en aquest moment, quan va tallar la tercera taronja, comença la història. Doncs va aparèixer ni més ni menys que una altra noia, i aquesta noia li va preguntar el mateix. Escolta'm, que tens alguna cosa per veure, sisplau? I ell, molt content aquesta vegada, va poder dir que sí. I li va donar tota l'aigua que la noia volia. I la noia anava beguent. I diuen que no se sap exactament per què. Si aquesta aigua tenia alguna cosa, algun encanteri, però diuen que els dos, el príncep i aquesta noia, la noia de les 3 taronges, es van quedar enamoradíssims. Uau! Ostres, uau! I diuen que van estar parlant, i al final ell va decidir, mira, fem una cosa. Mira, tu et quedes aquí i jo me'n vaig a veure els meus pares a Palau i els explico, els comento doncs, que t'he conegut a tu. I així com arribis et faran tots els honors del món. I ell es va quedar allà. I el príncep va desaparèixer. El cas és que la noia estava allà i estava distraient-se amb alguna coseta, no sé si estava fent alguna polsera. Però el que va passar és que molt a prop d'allà va aparèixer ni més ni menys que una noiota. Aquesta noiota estava així com espiant. I de cop i volta aquesta noiota es va anar acostant. I quan estava a prop, li va preguntar, hola, qui ets tu? No t'havia vist mai per aquestes terres. I la noia de les 3 taronges li va dir, no, és que què vas, que jo vinc d'un país molt llunyà. I res, he vingut aquí perquè he conegut el príncep i ens hem enamorat i hem decidit doncs, que segurament ens casarem. El cas és que la noiota es va quedar així... Se la va mirar i de cop i volta li va dir, d'acord, però avui per anar al palau t'hauries de pentinar, no creus? Vas així una mica esparrucada. El cas és que la noia va dir, d'acord, si em vols pentinar, ostres, em faràs un gran favor. I la noiota va esperar que la noia de les 3 taronges es posés davant amb tota la seva cavallera. I de cop i volta, quan estava preparada, quan la noia estava preparada per ser pentinada, de cop i volta aquesta noiota va agafar una punxa i... xac! Li va clavar aquí. I just quan li va clavar aquesta punxa, va passar una cosa increïble, i és que la noia... La noia de les 3 taronges es va convertir ni més ni menys que en un colom blanc preciós com la neu i va desaparèixer volant. El cas és que al cap d'una estona va tornar ni més ni menys que el príncep. I el príncep va veure aquella noiota. Es va quedar així com estranyat. Perdona, que has vist la meva estimada per aquí? I la noiota
Va dir, la teva estimada sóc jo, per què ho dius? I ell, ostres, no ho sé, és que l'he deixat aquí i et veig molt canviada. Pot ser, deu haver sigut per l'aigua que m'ha fet algun encanteri, però jo sóc la mateixa. El cas és que, com que el príncep estava tan enamorat, va portar la noiota a darrere seu i... I els dos se'n van a palau. La gent, quan va veure la noiota, es va quedar així com... I el príncep anava presentant la noiota com si fos la seva noia, com si fos amb qui s'anés a casar. Bé, com si fos la noia de les 3 taronges. Ell ho presentava com que era la seva estimada i tothom... encantat, molt bé, molt simpàtica. I aquesta noiota no era exactament massa simpàtica. El que sí que va passar és que diuen que aquell dia... Diuen que, ni més ni menys que... es van casar. I el príncep i la noiota, que ara era princesa, diuen que van fer una festa digna d'un príncep, amb molta gent, amb les taules ben parades, amb músics tocant... I sabeu qui corria per sobre les taules? Doncs per sobre de les taules corria ni més ni menys que un colom blanc. La noiota, com va poder, se'n va anar cap als soldats i... Escolteu, heu de fer una cosa, com torneu a veure aquest colom blanc i que jo ho vegi, o sigui, on me'l porteu aquí, si torneu a veure aquest color blanc, agafeu qualsevol cosa, una llança, un arc o el que sigui, i el mateu, que no el vull veure mai més. El cas és que els arquers i tots els soldats estaven allà a punt, tots mirant aquest colom, però per més que intentaven caçar-lo, era molt mogut i sempre anava d'un costat a l'altre. El cas és que diuen que el colom sempre anava escoltant, o sigui, la princesa o aquesta noia de les 3 taronges anava escoltant i sempre escoltava que el príncep no era feliç. Sí, que a vegades reia, però que normalment estava plorant. I ella, el colom, estava tan trista perquè no sabia què és el que podia fer. I diuen que... un dia, que era ni més ni menys que estiu, i les portes estaven obertes així com... les portes i les finestres, de cop i volta, el colom va entrar per una d'aquestes finestres i va anar volant per tot el palau, fins que de cop i volta va trobar el que estava buscant. Sabeu què era? Doncs estava buscant ni més ni menys que el príncep. I es va posar al seu costat, però la noiota que ho va veure, intentava fer-lo fora. Marxa, bèstia, marxa! I de cop i volta el príncep va dir, què t'ha fet aquest colom? I aquest colom blanc, de cop i volta... es va posar sobre la falda del príncep. I el colom intentava parlar, bé, la noia de les 3 taronges intentava parlar, intentava explicar-li que era ella, i el colom se l'anava mirant així com... intentava parlar, però per més que podia. Era impossible. El cas és que la donota s'anava acostant, però per més que es va acostar no va poder agafar el colom, o no va poder treure el colom de sobre la falda del príncep, que el príncep, de cop i volta, va començar a acariciar aquest colom. Ostres, perquè era molt bonic, era blanc, i tenia com així, com un pellatge tan suau. I de cop i volta, ostres, el príncep va trobar ni més ni menys que una punxa. I quan va treure la punxa, sabeu què va passar? Quan va treure la punxa, ni més ni menys,
De cop i volta allà mateix va aparèixer ni més ni menys que la noia de les 3 taronges. I tota la gent de Palau, tothom es va quedar així... Oh! Uau! Què és el que ha passat? Però si fins ara hi havia un colom i ara s'ha transformat, què és el que ha passat? I la noia de les 3 taronges va començar a explicar a tothom el que li havia explicat, o el que li havia passat. Doncs que de cop i volta, quan estava allà quan estava allà a la font, havia aparegut aquesta noiota i aquesta noiota li havia dit que la pentinés i mentre l'estava pentinant, de cop i volta va passar alguna cosa i ella, després, a partir d'aquest moment, era ni més ni menys que un colom. El cas és que quan va sentir aquesta història, el príncep va mirar la noiota. Però abans de mirar-la, sabeu què va fer? Es va fer un petó, es va fer una abraçada i un petó tan gran, que diuen que la noiota li va quedar la cara amb un pam de nas. I es van acostant fins a la finestra sense donar-se en compte. Bé, pensava que era la paret. I de cop i volta sabeu què va passar? Que va posar la mà a la finestra, bé, pensant-se que era la paret, i la finestra estava oberta i de cop i volta, pum! I va caure i es va matar. Diuen que encara que passés això i encara que, bé, no sé, van haver de fer alguna cosa amb la velleta, amb aquesta noiota, una de les coses que van fer aquell mateix dia va ser fer un gran casament en el qual la princesa i el príncep, o sigui, la noia de les 3 taronges i el príncep es van casar i diuen que van ser feliços i van viure per molts i molts i molts anys i van menjar molts anissos. I diuen que van tenir ni més ni menys que 3 filletes. Sabeu com es deien les filletes? Una es deia Mandarina, l'altra es deia Tarongina i l'altra es deia Marmelada. I aquesta història, sabeu què ha passat? Doncs que aquesta història ni més ni menys que s'ha acabat. O sigui, aquesta història amb la marmelada s'ha acabat, o està acabada.